Avui, a la Petita des de casa, ens disfressem amb el Carnaval dels Animals de Marian Dubuc i editat per Editorial Joventut. Carnaval dels Animals de Marian Dubuc i editat per Joventut. Tots els animals estan convidats al Gran Carnaval! La disfressa és obligatòria, però el lleó no sap de què disfressar-se. De gat? De gallina? De granota? Potser de... elefant! I l'elefant es disfressa de... lloro! I el lloro es disfressa de tortuga! I la tortuga es disfressa de caputxeta vermella! I la caputxeta vermella es disfressa de... pastís de xocolata! A l'os li encanten els dolços! Compte caputxeta vermella de xocolata! Però l'os és massa lent, és com un cargol. Llavors l'os es disfressa de... cargol, amb la seva closca! I el cargol es disfressa de tigre ple de ratlles! I el tigre es disfressa de ovella blanca i suau i ben flonja! I l'ovella blanca i suau i flonja es disfressa de eriçó, ple de punxes, com punxa! I l'eriçó es disfressa de gos salsitxa, i el gos salsitxa es pinta unes ratlles i es disfressa de zebra, i la zebra es disfressa de ratolí, amb bigotis. El ratolí es disfressa de flamenc, quines potes tan llargues! I el flamenc es disfressa de girafa, tenen el coll igual de llarg. La girafa es disfressa de milpeus, quantes potes! I el milpeus es disfressa de peixet molt petitó. I el peixet molt petitó es disfressa de gat. Això el converteix en un peix gat. I el gat es disfressa de cocodril. I el cocodril es disfressa de dromedari. I el dromedari es disfressa de camell. Aquesta disfressa és molt fàcil, només s'ha posat una altra gepa. I el camell es disfressa de os polar, tot blanc. I l'os polar es disfressa de cigne. I el cigne i els seus 1 i 2 pollets es disfressen de 1, 2, 3 porquets. I els 3 porquets, 1, 2 i 3, es disfressen de un rinoceront malcarat. I el rinoceront, que està molt enfadat i no és tan dolent com sembla, es disfressa de simpàtic pollet. I el pollet, que està molt content, es disfressa d'aranya. I l'aranya de potes llargues i peludes es disfressa de mofeta. Quina pudor! La mofeta fa tanta pudor i es disfressa de rosella bonica. I la rosella preciosa es disfressa de... Les flors no es disfressen, però fan molt bona olor. I la Marieta, que passava per allà, sí que es disfressa, i es disfressa de hipopòtam. I l'hipopòtam de què es disfressa? Es disfressa d'armadillo. I l'armadillo es disfressa de llamàntol. I el llamàntol, amb les seves pinces, es disfressa d'estrella de mar. I l'estrella de mar es disfressa de pantera negra. I la pantera negra es disfressa de os rentador. I l'os rentador es disfressa de guineu. I la guineu es disfressa de gallina. I la gallina es disfressa de... La gallina no es disfressa. És que no entén res encara. No sap ni què és una festa de disfresses. I la vaca, la llebre i l'esquirol, que se la miren, es disfressen de terrible monstre dels 3 caps. I el terrible monstre dels 3 caps es disfressa de petit tití. I el petit tití, que és un mico petitó, es disfressa de granota. Hop, hop, hop. I la granota es disfressa de bou. Mu. I el bou es disfressa de serp de cascavell. I la serp de cascavell, de què es disfressa? Amb una banya d'unicorn. I l'unicorn es disfressa de colibrí i mou les ales molt de pressa. I el colibrí es disfressa d'estruç i amaga el cap. I l'estrus, que té el cap amagat sota terra, es disfressa de papallona amb les seves ales. I la papallona es disfressa de ratpenat penjant cap per avall. I el ratpenat de què es disfressa? Es disfressa de enorme goril·la. I l'enorme goril·la es disfressa de mare cangur. I la mare cangur es disfressa de panda grassonet. I el panda grassonet es disfressa d'ornitorrinc. I l'ornitorrinc es disfressa de... L'ornitorrinc no es disfressa, ja és prou graciós per ell mateix. I que comenci la festa!